En primer lloc volia començar parlant del tema de Lesbos com aquesta crisi humanitària, no? que se'n parla. I realment, igual que ara estem parlant d'aquesta crisi pandèmica, no? També s'està parlant de la crisi humanitària amb tema migrant o la crisi migratòria, i realment, bueno, suposo que molts dels que estem en aquesta xarxa o en aquest grup entenem que això de les crisis doncs, no és ben bé així, sinó que la crisi no és humanitària, la crisi és a causa d'unes polítiques públiques, unes polítiques migratòries per part de la Unió Europea, igual que la crisi del coronavirus és una crisi del sistema capitalista i sobretot fruit de les retallades enormes en temes sanitaris i en temes socials. No? Per tant, bueno, començar per aquí, no? Perquè ja el llenguatge no s'utilitza correctament, i crec que és un esforç per part de tots el de tenir uns nous discursos, no? Uns nous relats, perquè normalment sempre anem com fent contrarrelats i crec que és interessant començar a construir un nou llenguatge que parli del tema migratori també. No? Bueno, suposo que la majoria de persones sabeu on està Lesbos. Lesbos és una illa que està a prop de Turquia, forma part de les illes de l'Egeu. Hi ha més illes, no només està Lesbos amb tants refugiats, també hi ha Samos, que té 9.600 refugiats més o menys. Sempre són dates de difícil font, aquestes són de l'any 2009. Hi ha Quios, que té 7.200 refugiats, està Kos, que té 5.500 persones, està Leros, que en té 3.700. Ho dic perquè de vegades tot es centra en Lesbos i tot es centra també en el camp de Mòria, però la veritat és que estem parlant, quan parlem de la problemàtica de Lesbos ens estem extenent a tot el que són les illes de l'Egeu, que són les més properes a Turquia. No? Per situar-nos una mica en l'illa de Lesbos, l'illa de Lesbos ja fa 10 anys que està rebent migrants. Ara estava repassant unes xifres i deia que ja l'any 2009 rebia unes 15-20 persones diàries provinent d'Iraq. I l'any 2015 i l'any 2016, arrel de la guerra amb Síria, doncs van començar a arribar moltíssimes més persones, van arribar a passar per les illes de l'Egeu quasi 1 milió de persones, però realment mai va haver-hi l'estancament de persones que hi ha ara mateix a Lesbos. Per què? Doncs perquè totes les persones eren transferides a terra, eren transferides a Europa, és a dir, es transfereixen a Atenes i des d'Atenes doncs, la gent se n'anava i es repartia per Europa. No? Això canvia. Quan canvia? I aquí és on entrem realment amb el tema de les polítiques públiques, no? I les polítiques migratòries. Tot això comença amb un acord de la Unió Europea amb Turquia l'any 2016, un acord que ara s'estava renegociant i per això han passat tots aquests aconteixements que hem anat veient aquests últims mesos. És un acord de març del 2016 i aquest acord és un dels acords més que té Europa per externalitzar fronteres, però realment és el que ja blinda quasi completament Europa. Aquesta Europa fortalesa que ja fa com 10 anys o més que estem parlant, realment s'acaba blindant amb aquest acord amb Turquia. No? És externalització de fronteres, s'obre les devolucions en calent d'una manera ja sense cap tipus de temor, per dir-ho, perquè es possibilita que totes les persones que arribin a les illes de l'Egeu puguin ser tornades a Turquia, tenir en compte la situació política, social i el govern que té Turquia. Turquia, i a més, és dels pocs països que no ha firmat el protocol de protecció internacional, és a dir, que ell encara no està aplicant tot el que és la legislació en matèria de protecció internacional. Això ara entrarem. Per tant, és un estat que realment vulnera contínuament els drets de les persones refugiades, tot i que també és veritat, i això també s'ha de dir, que Turquia té uns 3,5 milions de refugiats siris, per tant té una pressió també refugiada molt, molt gran. No? Una altra cosa en tema de polítiques públiques, polítiques migratòries, no sé si recordeu, l'any 2015, sobretot arrel dels missatges i de les crides que hi havia des d'Europa, no? Com aquella gran manifestació de Barcelona, que es deia que hi havia més d'1 milió de persones, de volem acollir, la Unió Europea doncs, va fer una crida als estats per poder reassentar, és a dir, portar refugiats de Grècia i d'Itàlia a Europa. L'acord era de 160.000 persones, d'aquestes 160.000 en van acabar venint 40.000 només,
i Espanya tenia una quota de 9.300 persones i va oferir 2.000 places i van acabar venint 1.100 places. Val? Hi va haver una sentència del Tribunal Suprem davant d'un recurs que va presentar Stop Mare Mortum i condemnava Espanya per no haver complert amb l'acord que s'havia compromès, però va haver-hi l'any passat un auto del mateix Tribunal Suprem dient que clar que no s'havia pogut complir la reubicació perquè, i exactament ho diu, no havia persones reubicables, no? És a dir, bueno, no fa falta que us digui què penso jo del sistema de justícia espanyol, perquè realment ha sigut una vergonya sempre i en aquests temes doncs ara més. No? Un altre tema més així en genèric, abans d'entrar a Lesbos pròpiament i explicar-vos cosetes de Mòria. No? La sentència del Tribunal d'Estrasburg de febrer d'aquest any en el que Europa avala les devolucions en calent, com va ser arrel del cas de 2 persones subsaharianes que van creuar la valla de Melilla i se les va expulsar sense preguntar-los ni qui eren ni els motius que tenien per haver creuat ni res. Se'ls va retornar i en primer lloc sí que va semblar que el Tribunal donava la raó, però el Tribunal Suprem d'Espanya sí que va donar la raó, però finalment Estrasburg ha dit que no. Val? Per tant, és la primera vegada que tenim el Tribunal Europeu de Drets Humans a Europa, i no és casual que es digui ara mateix en aquesta crisi migratòria, que per primera vegada avala el que són les devolucions en calent. Tampoc és casual que el president del Tribunal Europeu de Drets Humans sigui justament una persona grega. Bueno, no sé si teniu alguna pregunta a nivell de política més així general de la Unió Europea, i si no ja entraria una mica més a tema de Lesbos i Mòria. No sé. Bueno, doncs si no hi ha cap pregunta, continuo. Jo vaig estar a Lesbos l'any passat, vaig estar 3 mesos, els mesos d'agost, setembre i octubre. Vaig estar en un projecte que està financiat en part per la Garriga Societat Civil, que és una ONG de la Garriga, que ha treballat molts anys i continua treballant amb la gent de Chiapas i que des de fa ja d'un parell d'anys que també està apoyant sobretot el Legal Center Lesbos, que és una entitat ara ja és grega, ja té registre grec, que el que fa és prestar assessorament jurídic a les persones refugiades. Jo vaig estar 3 mesos treballant amb ells i després ho compaginava amb el projecte Women in Solidarity House, que no sé si heu rebut per algunes vies. Ara estem fent una crida per recollir diners degut a la situació tan complicada que està ara mateix a Mòria, amb tot el tema també del coronavirus, que espero tinguem temps de parlar. Quan alguna vegada que he fet aquesta xerrada, que va ser la xerrada que també vaig fer en un lloc i en Josep em va veure, m'agrada sempre començar amb una fotografia, que m'agradaria ensenyar-vos-la, però em fa cosa girar-ho i que això se'm desmunti el xiringuito aquest que tinc muntat. Una pantalla d'un ordenador que vaig veure d'un dels traductors que teníem al Legal Center Lesbos. Tots els traductors que tenim són sol·licitants de protecció internacional, i un d'ells tenia a la seva pantalla, com a fondo de pantalla, tenia aquesta frase, no? Diu, en anglès ho tenia, però diu, i li vaig preguntar a Déu, per què m'has portat per aquestes aigües tan turbulentes? I Déu va respondre, perquè els teus enemics no et poden seguir. Realment em va impactar moltíssim quan vaig veure aquest fons de pantalla, perquè és el que manifesten la majoria de refugiats que jo vaig estar intentant acompanyar jurídicament quan vaig ser allà. No? És a dir, la sensació que tenien és que després d'haver passat tot el que havien passat, és a dir, la majoria sortint d'Afganistan, anant a parar a Iran, després passant per Turquia, finalment creuar, tothom t'explicava com el creuament, com el pitjor que... Sí,
els moments més durs i més difícils, creuar aquestes aigües negres a les nits, però amb aquesta sensació quan arribaven a terra de que ja havien arribat i que els enemics no els podien seguir, no? Clar, quina és la seva sorpresa quan es troben que arriben a Lesbos i sobretot que arriben al campament de Mòria, no? Suposo que molts heu vist imatges i fotografies i reportatges i de tot, perquè la premsa s'han omplert. Bueno, hi ha hagut molta difusió. Si no, crec que el Xavi m'ha dit que us he d'arribar o ha penjat a algun lloc un Word que vaig fer amb tot de links que em van semblar interessants de documentals i informació relativa al campament de Mòria. Per tant, bueno, per mi, ja us dic que això va ser molt xocant, és a dir, aquestes expectatives, òbviament, que tenien les persones que jo estava atenent, que no es podien creure que això fos Europa, no? A mi em tocava, i això és una manera d'exercir l'advocacia i exercir el dret, no només per buscar, no, la reparació o la justícia, perquè he deixat bastant de creure en aquests termes, però més aviat per retornar la dignitat a les persones i retornar-los la possibilitat de controlar una mica més les seves vides. Els explicava, una mica començava com us he començat a dir vosaltres, no? Ells em deien, hem sortit d'Afganistan i hem passat per Iran i ara estem aquí, no? I és com, bueno, primer anem a contextualitzar això, no? Per què vau haver de sortir, no? D'on ve? És a dir, una mica el marc internacional, no? Perquè se n'adonguin que ells no han decidit venir voluntàriament, no? Que no estan aquí perquè han volgut. Per tant, bueno, una de les coses que crec que més els hi servien, més que com demanar protecció internacional, perquè realment ja us explicaré que és un drama, com a mínim conèixer on són, quines possibilitats tenen, com funciona la política europea, on estan venint, a quina Europa estan venint, quina Europa és la que hi ha ara, no? Que entenguessin també quina és la diferència entre Grècia i Europa, perquè molts cops també et deien que Europa sí que els volia, perquè ells havien vist a les notícies i havien vist per Facebook que hi ha moltes manifestacions i que Europa ens vol i Europa ens vol, i que era Grècia el que no els deixava sortir, no? I també em tocava explicar-los que això no era així, que la política europea és aquesta, és de blindatge, és de no volem més migrants, no volem més refugiats, no es vol, no? I, bueno, en principi em semblava una mica dur. Els traductors sempre em deien que parlava massa, que explicava masses coses i que no anava al gra, però jo crec que això era important. Era important explicar-los realment on estan i sense pretendre tampoc convertir-los en subjectes polítics, no? Perquè aquest és un altre tema que suposo que vosaltres en deveu parlar molt també, no? De vegades els activistes, els que no som només advocats sinó que som activistes, de vegades volem polititzar més del compte, no? O polititzar persones que no poden permetre's el luxe d'estar polititzades tampoc. Però jo ho feia més en un enfoc que m'ha ensenyat molt la gent del GAC, del Grup d'Acompanyament Comunitari de Madrid, que tenen una aproximació a lo jurídic des d'un lloc més psicosocial, no? Bueno, m'enrotllo molt normalment, m'agrada veure les cares de la gent per veure si això està bé o no, però bueno, com que aquí és bastant difícil de saber, doncs continuaré, no? Les persones que arriben a Mòria, totes, òbviament, arriben creuant el mar. Ho dic perquè a vegades la gent no és conscient d'això, no? Però tothom creua el mar. Això vol dir que tothom paga un traficant, és a dir, no hi ha una altra manera d'arribar, no? Per això fa molta gràcia quan encara avui molts periodistes que graciós això dels cors que s'envien. Moltes gràcies. De veritat, anima bastant. Merci. Això, no? Molts dels periodistes que escriuen, encara parlen, no? De que la gent arriba de forma irregular, no? És a dir, òbviament la gent arriba de forma irregular perquè no hi ha manera humana d'entrar
a Europa, és a dir, no hi ha possibilitats, no? De vegades la gent es pensa que és que han volgut venir per una via ràpida. No n'hi ha, i Storm Mare Mortum no cansa de demanar contínuament que hi hagin vies legals i segures, perquè no n'hi ha. No? Sí que és cert que abans, ja fa bastants anys, es podia demanar protecció internacional. Això dels cors és com les cares. Merci, sí, tens raó. Es podia demanar protecció internacional en els consolats en els països d'origen. És a dir, que això era l'habitual. Per què? Doncs perquè el sistema de protecció internacional estava pensat per la Segona Guerra Mundial, pels polítics, no? Pels refugiats polítics, pels presoners polítics, per la gent que havia de marxar per qüestions polítiques. No? Llavors, jo me n'anava a un país i demanava asil des d'aquell país. Clar, això no és així, perquè des de fa molts anys que ningú pot demanar protecció internacional directament des dels consolats. Sí que és cert, i Storm Mare Mortum és un dels que més ho està intentant provar, és que hi ha alguna via, no? A Espanya encara queda alguna petita possibilitat de poder, però no és demanar, sinó és... és un sistema molt complicat i tampoc és això. La qüestió, que l'única manera d'arribar a Lesbos, òbviament, és amb el que nosaltres diríem patera, que allà es diu dingui, i òbviament és pagant unes sumes de diners exorbitants. Llavors, qui arriba a Lesbos? No? Qui arriba a les illes de l'Egeu? Doncs hi ha la discussió, l'eterna discussió entre si són refugiats o són migrants. No? Això sabem que ha sigut sempre un tema molt polític. No és el mateix un refugiat que un migrant, a nivell jurídic. A nivell, òbviament, humà, podríem estar parlant d'una altra cosa. Per mi tots són persones que fugen del mateix, fugen de l'explotació i l'explotació que els països occidentals estem fent pel món, en general, i les guerres que estem provocant. Per tant, per mi, tots fugen com a motiu últim o motiu primer per això. Però sí que és veritat que jurídicament parlant doncs està molt tassat què és un refugiat i què és un migrant. Sí que és cert que a nivell de discurs ha canviat molt, és a dir, s'ha notat moltíssim un canvi en el llenguatge, i el llenguatge importa. El llenguatge realment crea situacions, crea fets, i en aquest cas parlar de refugiats és un tema i parlar de migrants és un altre. No? I això ha canviat molt, sobretot ha arribat des del moment en què a Grècia ha arribat quan arriba el nou govern, no? El nou govern de Nova Democràcia, el juliol de l'any passat, que canvia aquesta visió que tenia anteriorment Syriza, i Syriza era més partidari de que tothom que estava arribant eren refugiats i que per tant no es podien retornar a Turquia. Turquia no es considerava un país segur, tot i que òbviament Grècia havia firmat aquest acord amb la Unió Europea. Perquè entengueu una miqueta el tema de protecció internacional, refugiats. Ho dic perquè és important saber què és la protecció internacional, primer de tot. No? La protecció internacional és un dret fonamental, és a dir, el dret fonamental que hi ha de qualsevol persona de demanar protecció internacional és un dret fonamental que està a l'article 14 de la Declaració Universal dels Drets Humans de l'any 48, que textualment el que diu és que en cas de persecució tota persona té dret a buscar asil i a disfrutar d'ell en qualsevol país. Això va ser article 14 de la Declaració dels Drets Humans l'any 48. Després es desenvolupa per la Convenció de Ginebra l'any 51, protocol de Nova York del 67, que és el que no ha firmat Turquia, l'estat espanyol ho reconeix en la Constitució del 78, i està inclòs en l'article 18 de la Carta de Drets Fonamentals. Per tant, en primer lloc, i una cosa molt important, el dret a la protecció internacional no és una qüestió humanitària, ni que siguem molt bons, o que siguem molt bones persones, o que ens sentim, doncs no sé, aquestes coses. No va per aquí, sinó que és un dret. És un dret. I per tant estem obligats a donar protecció internacional a aquelles persones que ho sol·liciten. Crec que això és important, perquè hi ha molta gent que es pensa que és un tema més de bona voluntat i no va per aquí. Són uns pactes que tenim firmats i que per tant la llei s'ha de complir. En aquest cas, no sempre. Dins de protecció internacional també és important dues maneres d'obtenir aquesta protecció internacional. No? L'estatut de refugiat i la protecció subsidiària. I això és molt important perquè la majoria de gent
parla de refugiats, però, per exemple, en aquests últims anys, la majoria de refugiats que estan venint difícilment poden arribar a demostrar que tenen aquesta condició de refugiat. I per què? Doncs perquè un refugiat és una persona que marxa del seu país, d'un país que ha d'estar fora de la Unió Europea, a causa de motius fundats de ser perseguit. Val? Per tant, has de poder demostrar que estàs perseguit. A més, aquests motius han de ser per motius de raça, religió, nacionalitat, opinions polítiques o pertinença a un determinat grup social. Imagineu-vos també com demostro jo, no?, que m'estan perseguint i m'estan perseguint per un motiu de raça, nacionalitat, no?, opinió política. És a dir, la prova és molt complicada. I, òbviament, que no poden tornar perquè tenen por a tornar. Val? Tot això és molt complicat. És molt complicat de demostrar, és molt complicat d'acreditar-ho, sobretot si tenim en compte que quan passa qualsevol cosa, quan hi ha una guerra, quan me n'he d'anar corrents de casa per qualsevol motiu, doncs no t'emportes papers ni t'emportes res, sinó que te'n vas amb l'opuesto. Per tant, és molt difícil poder acreditar això. Tot dependrà, i això ho veurem després, de com t'expliquis, no?, de la teva capacitat empàtica, de si ets més expressiu o no, i sobretot de que tinguis un bon traductor que també t'entengui. I que no estiguis traumat, cosa que és bastant difícil que no ho estiguis si has estat a Mòria uns quants mesos. Per tant, pots obtenir l'estatut de refugiat i també pots obtenir la protecció subsidiària. La protecció subsidiària és el que la majoria de gent estava rebent, sobretot sirians i afganesos fins fa poc. Fins fa poc, vull dir, fins que va entrar el nou govern i les noves polítiques més restrictives de la Unió Europea. Protecció subsidiària, si us fixeu, el que diu és el que no reuneix els requisits per ser un refugiat, però que hi ha motius fundats per creure que si tornés al seu país d'origen s'enfrontaria a un risc real de patir els següents danys. Un, condemna a pena de mort i la seva execució, tortura o penes tractes inhumans, o bé, i aquí és el cajón desastre, diguéssim, amenaces greus individuals contra la vida i la integritat física motivada per una violència indiscriminada en situacions de conflicte armat o intern o internacional. Clar, la gent que arribava de Síria se'ls donava quasi directament protecció subsidiària. Per què? Doncs perquè reconeixia que Síria tenia una guerra, no? Afganistan, doncs durant una època també, però ara ja no tant. Ara ja fa un temps. Penseu que hi ha unes guies, que si algú està interessat li puc passar, hi ha unes guies del que és IAS, que és l'Oficina d'Asil Europea, que publica quins països es consideren segurs, quins no, o quines zones són segures i quines no dins de cada país. En el cas d'Afganistan, doncs hi va haver un moment en el que es considerava que era un país en guerra, però de sobte això ja no es va considerar. Per tant, ara es considera que hi ha alguns conflictes puntuals en algunes zones. Aquest temps, quan jo vaig anar l'any passat, aquests 3 mesos, doncs encara, no sé, la visió que tenien era una mica més àmplia i per tant no eren tan estrictes en aquests criteris que deia IASO, però realment ara que vaig tornar el mes de febrer, ja amb l'aplicació de la nova llei grega, les coses s'han complicat moltíssim. Per què? Doncs perquè Europa ara mateix, per exemple, considera que Kabul o Herat, que són 2 de les ciutats més importants d'Afganistan, són segures. I això el que vol dir és que encara que no vinguis d'Herat o d'Afganistan, sinó que vinguis de qualsevol altra zona d'Afganistan, la pregunta que sempre et farà la persona que t'interroga és, i dic interrogar perquè hauria de ser una entrevista, però és un interrogatori, no és una entrevista. És, molt bé, tu no pots tornar al teu poble d'origen, no pots tornar d'allà on vens perquè has estat perseguit, pel que sigui, però per què no te'n vas a Kabul? O per què no te'n vas a Herat? Per tant, aquesta vegada que vaig estar el mes de febrer, el que sí que vaig veure és que estaven denegant a la majoria de persones que consideraven que podien anar a Kabul o a Herat. Què vol dir això? Per exemple, homes sols o famílies senceres. No? És a dir, aquestes persones es consideren
era molt bé, tu no pots tornar al teu país, però com que tu sí que pots tornar a una d'aquestes grans ciutats, doncs et deneguem la protecció internacional i per tant et tornem a Turquia. Val? Perquè penseu que totes aquestes persones que se'ls està denegant, que actualment s'ha augmentat moltíssim les denegacions de protecció internacional, estan sent retornades a Turquia. Val? I Turquia és el país que després decideix si les envia a Afganistan, normalment amb autobusos, o bé les deixa per Turquia. Val? Alguna pregunta del tema protecció internacional o del tema jurídic, així més... No sé, aquesta distinció clara entre refugiat i després hi ha els migrants. Val? I els migrants, com ja sabeu, han de venir amb visat, tots. Menys, òbviament, amb els que hi ha conveni en el que no es necessita visat per venir a turistes, que són sobretot amb els països llatinoamericans, amb molts d'ells, no amb tots, i per això doncs, Espanya té moltes sol·licituds de protecció internacional per persones que poden venir venen amb el seu passaport com a turistes i un cop aquí es queden, però això no passa amb la majoria d'altres països. Per tant, diguéssim que la persona que vol venir a Europa a treballar, a buscar una vida millor, a buscar protecció, realment doncs, no té cap altra manera de venir. No té cap altra manera de venir que no sigui per vies insegures, jugant-se la vida, òbviament. Continuant amb el tema de la protecció internacional, hi ha dues directives que són les que regulen diguéssim, com aconseguir la protecció internacional i que regulen les condicions mínimes també. No? Per no ser molt jurídica, deixeu-me mirar quina hora és, són i mitja. Espera, que tinc una pregunta. Com és la relació amb les persones que has atès jurídicament? És fàcil explicar com és tot? Molt bona pregunta. Merci. Merci, perquè no ho és gens. Sí. Potser estava fent-ho tot molt genèric, no? Però la meva experiència personal... A veure, com ho explico? Jo m'he dedicat durant molts anys al tema de la immigració i refugi. Soc advocada des de fa 18 anys, per tant, sempre m'he relacionat molt amb persones d'altres cultures i he treballat en el programa d'interculturalitat de l'Ajuntament de Barcelona. La cultura de l'altra persona, per res. Per tant, les preguntes que es fan, no ens adonem quan parlem del consens, no? Del consens de la realitat que tenim. Jo crec que m'esteu entenent, doncs, perquè som de la mateixa cultura, perquè ens entenem, no? perquè parlem més o menys la mateixa llengua. Però quan tot això ho has de fer en anglès, tu has de traduir una persona que a més és sol·licitant de protecció internacional. Val? És a dir, no només que el seu anglès no és òbviament un traductor, sinó que a més és una persona que encara no té la seva situació resolta. Però a part hi ha preguntes que no s'entenen, és a dir, no és el mateix dir família per mi que per ell. Jo me'n recordo quan jo preguntava, explica'm per què vas marxar de casa? No, doncs perquè un dia vam decidir marxar, perquè el meu pare va desaparèixer. Llavors, i què vol dir desaparèixer? No, doncs vol dir que el van matar. És a dir, una altra persona en un altre context entendria el que estic preguntant. Molts cops ells no ho entenen, o quan pregunto quina família tens? Doncs et diuen coses i després et surt altres familiars que no t'han dit abans perquè el concepte també és diferent. No? Per tant, no és gens fàcil explicar jurídicament, sobretot, i per això jo vaig deixar de ser abogada a l'USO fa uns anys, ja fa 5 anys,
perquè m'adonava que no... que per poder donar un bon assessorament jurídic o preguntes molt desagradables, no? Perquè òbviament estàs buscant que t'expliquin les desgràcies més grans, si és possible, no? Per tant, a mi m'era molt difícil fer segons quines preguntes, escoltar segons quines respostes, i per això vaig decidir aquest mes de febrer tornar, però intentar, que ja ho estava fent en el Woman Space, en el lloc de dones, d'intentar acompanyar-les des d'un altre lloc, no? És molt complicat atendre a una persona que et ve un dia i explicar-li tota la normativa, a més preguntar-li tot el que li has de preguntar. Coses com, per exemple, el tema del pensament lineal que tenim els occidentals, no? Per nosaltres naixem i després anem al col·le i després ens emparellem i tenim una casa i treballem i tot això, no? I ells no tenen aquest pensament lineal, no? Llavors ells t'ho expliquen les coses d'una altra manera. És una altra manera d'explicar les coses, no? Però quan van a l'entrevista volen saber les dates, també el calendari és diferent. El calendari d'Afganistan i Iran, ells estan cap al 1390 més o menys, de manera que és molt difícil que recordin les dates, no? Hi ha la típica qüestió de quin any vas néixer, no? Quina edat és la data del teu naixement? Aquesta és una pregunta totalment occidental, és a dir, a qui li importa l'any que vaig néixer jo? Això només ens importa a nosaltres, que tenim aquest punt més egoista o egocèntric, no? A ells no els importa l'any que van néixer, no és important. Tot l'acompanyament jurídic que es fa pels sol·licitants és voluntari? Sí, totalment voluntari. Sí que és cert que hi ha alguna organització que paga els seus assessors, i sí que és cert que, per exemple, Legal Center Lesbos sí que paga els advocats grecs, val? És a dir, nosaltres hi anem com a juristes, que el que podem fer és assessorar, val? Explicar com és l'entrevista, explicar com funciona la llei, intentar aclarir, no, aquesta línia del temps, què els hi ha passat, que ho sàpiguen explicar, no? Com quan vaig tenir a la Nàdia Ghulam de traductora, que realment era fantàstic, perquè la Nàdia és una persona mig catalana, mig afganesa, i ens enteníem molt bé i ella sabia captar tot, no? Perdó. Creus que és molt lent el procés jurídic? Bueno, com sempre, és un tema polític, no? És a dir, per què funcionen els casos mercantils van més ràpid que els migratoris, no? Jo sempre em queixava quan exercia aquí a Catalunya, no? Que hi ha la via contenciosa administrativa, que és per posar demandes contra l'administració pública, i si jo he tropassat al carrer i vull demandar l'Ajuntament de Barcelona, doncs em donaven dia i hora per d'aquí 2 mesos tenir el judici, però en canvi amb una persona migrant em donaven hora per d'aquí 1 any, no? Era com, i per què? Si és un contenciós administratiu com qualsevol altre, és a dir, si és lent o no, bueno, jo penso, igual que l'altre dia escoltava a la Blanca Garcés en un d'aquests webinars que es van fer molt interessants, dient, no? És a dir, les coses no són perquè sí. I el que està passant al Camp de Mòria és perquè Europa el que vol és que aquesta gent els hi digui als seus conciutadans que no vinguin, perquè això no és un camp de refugiats, és un camp de concentració realment, no? Per tant, jo no crec que sigui lent perquè sí, crec que és lent perquè es vol provocar aquest desgast, no? Quina relació hi veus amb el comportament de la Unió Europea i el sistema neoliberal? Creus que són els lobbies empresarials els que no volen immigrants?
Doncs no crec, no ho sé, no crec que vagi per aquí. És a dir, jo crec que és més un tema d'utilitzar les pors, no? És a dir, la por, i així estem de confinats, no? Crec que la por és un dels mecanismes que tenen els partits polítics més grans, no, ara mateix. Llavors la por a l'altre sempre ha sigut un clàssic i la por al migrant doncs és fantàstica, no? Perquè s'utilitza contínuament i funciona. Per tant, tota aquesta retòrica, no? Amb tota aquesta ara, no? Les fake news i tantes històries, no? Tots aquests rumors, no? Que si els immigrants col·lapsen la sanitat pública, els immigrants col·lapsen el sistema, la sanitat, col·lapsen les escoles, les ajudes, tot això, doncs bueno, no? Ja ha estat claríssimament provat de que no és així, de que hi ha interessos, però jo crec que són interessos més polítics, jo no crec que sigui tant un tema empresarial, però no ho sé, no? De fet, fixeu-vos ara mateix, no? Amb tot el tema del coronavirus, no? Que ara de sobte la Generalitat de Catalunya, CatSalut els hi vol donar les targetes sanitàries provisionals i només pel coronavirus a totes aquelles persones que no en tenen, no? Que no entenen quan és la pròpia Generalitat la que està boicotejant contínuament el tema dels empadronaments, no? Amb això estem en una campanya molt interessant per part d'una entitat del Vallès està donant instruccions d'empadronar la gent sense domicili fixe, per tant no tenen dret a targeta sanitària, i ara de sobte la Generalitat treu, no? Aquesta possibilitat de que tinguin targeta sanitària només pel període, no? Del coronavirus, no? És a dir, i després què? Després ja no són persones humanes, no? Després ja ens és igual si es moren o no es moren, el que sigui, no? El mateix amb el tema de la fruita. Ostres, ara ens hem adonat que els que venien a buscar la fruita que nosaltres volem menjar eren persones de fora, no? Eren temporers que venien del Marroc, com les dones de Huelva, no? I no ens importava les condicions en les que estaven i ens importava mai res. Doncs ara volem que treballin els migrants, no? I per tant igual els regularitzem o igual intentem que els extutelats que hem fet fora dels nostres centres tutelats, que només els hem donat la residència, puguin fins i tot treballar. Espera, que tinc una altra pregunta. A Vox els voten els sunnites són les contradiccions incoherents dels seus discursos. Sí, no sé. Jo la veritat és que en temes així tan més polítics no... Tot és molt complicat, em refereixo que tot és molt complicat, és a dir, qui vota Vox i qui vota a molts altres partits també, no? Per tant, no entraré en això. No sé si voleu que ens queden 15 minuts. No sé si algú vol fer alguna pregunta. No sé si voleu que continuï amb el tema més jurídic, de com són les entrevistes, o us explico una miqueta, si voleu, les animalades del Camp de Mòria, que suposo que ja les sabeu, però bueno, no sé, per si no les teniu, no? Mira, i en relació a la pregunta que se'm feia abans sobre el tema de l'entrevista, no? Fixeu-vos que per poder acreditar, no, que soc refugiat, és a dir, que m'estan perseguint i que per això, o que tinc por de tornar al meu país perquè em poden matar o perquè no és un país segur. Espera, que em fan una pregunta. Quin futur preveu a mitjà llarg termini? Mira, no hem entrat en tema coronavirus, val? Però imagineu-vos, és a dir, ningú podia imaginar que en un camp de refugiats que estava previst per 3.500 persones i ara n'hi ha més de 20.000, que això fos possible. I això és possible. I no està passant absolutament res. Ni a Grècia se li està caient el pèl, ni a la Unió Europea se li està caient el pèl, ni òbviament els ciutadans europeus estem ara per aquesta labor. Si a sobre li hem sumat el coronavirus, que ja és l'últim que algú es podia esperar, no s'ha pres ni una sola mesura, sí que s'ha pres una mesura, que els refugiats no poden sortir del campament. Per tant, no poden anar a Mitilini, que és la capital, no poden treure els pocs diners que Nacions Unides
ja ho sabeu, no? Ui, tinc moltes preguntes. Ja no sé què deia. Bueno, per tant, a llarg plaç, la veritat, em sap molt greu. Jo com sempre, intentaré seguir lluitant perquè la gent se la reubiqui, però reubicar-la on? En aquesta Europa nostra, aquesta Europa feixista, aquesta Europa que ara vindrà amb una crisi econòmica brutal i em suposo jo que amb uns nacionalismes mal entesos primer els de casa. Per tant, jo no crec que les coses pintin bé, realment. Segons el teu criteri, quin creus que és el país de la Unió Europea que millor ho està fent en termes d'acollida dels sol·licitants? Doncs no ho podria... No t'ho podria dir, la veritat és que no ho sé. Es parla molt bé d'Alemanya, però també quan s'entra una miqueta a Alemanya es parla tot aquest tema dels minijobs i moltes històries que no quadren tampoc. Es parla dels països nòrdics, però no ho sé, la veritat és que no t'ho podria dir. No t'ho podria dir. Potser de la que menys se'n parla és Portugal. Portugal, que és el nostre veí, i és un veí que em sembla que últimament ho està fent molt bé, se'n parla poc. Crec que hauríem de mirar més què està fent el nostre veí. On es pot trobar el Word amb els enllaços? Doncs ara li direm a en Xavi que us ho digui perquè ja no ho sé. Els successos de febrer, actuacions policials, criminalització de l'ONG. Pues sí, Raimsal, m'he oblidat de parlar de tot això. Us recomano molt un documental de 15 minuts que està en aquest document de link, en el que hi ha un petit documental de 15 minuts de Rebellion i ho explica superbé tot això. Val? Els successos de febrer jo els vaig viure perquè al febrer vaig estar allà, va ser brutal, és a dir, per mi va ser la primera vegada que m'enfrontava com a una realitat feixista, és a dir, ho sabia, no? Ho tenia, no sé, com que sabia el que era a nivell mental, no? A nivell de discurs, però no ho havia interioritzat, no ho havia encarnat, no ho havia vist. No havia vist gent gran, que podrien ser el meu pare, no els típics joves, nazis, que potser estem més acostumats a veure, sinó... en de Raimsal, ets el Josep, vale. No ho sabia. Què tal? Doncs això... Era gent normal, eren senyors de mitjana edat que els hi sortia la ira pels ulls, no? És a dir, no poden veure els refugiats, no? Estan molt cansats de la situació de Lesbos, que s'entén d'una banda, és a dir, només se sent Lesbos tota l'estona pel tema migrant i sempre parlant malament de Lesbos i es pot entendre, no? Ja m'enteneu amb moltes cometes, el hartazgo, no? de la gent d'allà, de veure que per què Lesbos, per què les illes de l'Egeu han d'estar aguantant tot això i Europa no ha de fer res, no? Per tant, ho entenc en aquest petit sentit. I el que vam veure al febrer va ser una cosa horrorosa, tremenda, és a dir, de sortir al carrer i veure que la gent t'està mirant, no? Que saben que ets voluntària i et miren amb una cara d'odi i de fàstic, no? La veritat és que per mi va ser molt dur. Penseu que tots els aldarulls que hi van haver al febrer van ser arran de la decisió del govern grec de construir centres tancats, teòricament per millorar les condicions, però en aquest moment, doncs clar, els ciutadans de Lesbos, en aquest cas, però també d'altres illes, es van adonar doncs, que això es perpetuaria, no? Que la construcció d'aquests camps tancats es perpetuaria, l'arribada de migrants, que no ha deixat d'arribar, és a dir, no ha arribat contínuament, i veureu en un del link que també ho veieu, el nombre de persones que van arribant, no? En el moment en què Grècia diu que vol construir, en aquest moment ens ajuntem una mica, d'una manera o altra, no? Els activistes més polititzats, perquè a la illa, i això ja en parlarem un altre dia, Josep, això queda pendent, hi ha més activistes més polititzats i d'altres, doncs, potser no tant, no? I hi ha una unió, diguéssim, entre una unió estranya, per dir-ho d'alguna manera, però, per exemple, el dia que desembarquen milers ja veureu, les imatges són horroroses, són tipus Star Wars, no? Amb tots aquells baixant per aquella escalinata que baixo així, doncs allà estàvem, no? Els feixistes, estàvem els antifeixistes, hi havia els feixistes, hi havia tots junts, diguéssim, contra la policia que estava arribant, no?
I durant uns dies va haver-hi com un juntos pero no revueltos, no? Intentant doncs això, no? Que la policia no arribés, ni la bulldozer que havia arribat d'Atenes no arribés cap al lloc on s'havia decidit construir el camp. Però tot això va canviar el 29 de febrer quan de sobte Turquia diu que ha obert fronteres. No? En el moment en què Turquia diu això va ser el 29 de febrer, tot canvia i els feixistes s'uneixen amb la policia d'una manera brutal per anar en contra de les arribades dels refugiats. No? I aquesta nova política, diguéssim, de Turquia, o aquest dir fronteres obertes, òbviament, s'ha d'emmarcar en la renovació d'aquest acord, perquè s'estava renovant l'acord de la Unió Europea amb Turquia. Penseu que és un acord que estava pactat amb 6.000 milions d'euros, per tant, jo ara no sé exactament què hauran pactat i què no. Recordeu, no sé si ho sabeu, però recordeu que aquest acord no l'hem pogut mai veure, és un acord secret. El Tribunal de Luxemburg va dir que no era un acord de la Unió Europea, era un acord dels diferents estats i que per tant no podia entrar a valorar si anava en contra de les lleis europees o no. Per tant, no sabem exactament què diu aquest acord que ha provocat tot el que ja sabem. I tot és una mica arrel d'això, no? Arrel de la decisió de Turquia d'obrir portes, obre fronteres. Penseu que clar, els missatges com els entenen els refugiats és molt diferent, no? Perquè el refugiat el que diu, escolta que Turquia obre i sempre es pensen que si obre Turquia vol dir que obre Grècia i vol dir que obre Lesbos. Per tant, aquest és un tema que tampoc han entès mai, però bueno, perquè ningú els hi ha explicat, no? I llavors ells, per exemple, jo em recordo molts cops que em deien per què ens heu deixat venir? Per què ens vau deixar venir? Per què vau obrir Iran? Per què vau obrir Turquia? Si després aquí ens quedem tancats aquí. I clar, jo no ho entenia, de dir, no, és que no va així, no? I els havia d'explicar que no era així. Llavors, hi ha molts temes d'aquests que em preguntaven abans, no? Sobre el tema cultural. Quan dius activistes polititzats, et refereixes que defensen uns partits polítics o en temes ideològics però no tan partidista? No. Quan parlo de polititzats no em refereixo mai a tema de partits polítics. Em refereixo que hi ha activistes que potser tenen una visió totalment legítima i necessària, però no polititzada en el sentit de consciència política entesa com que per mi tot és un fet polític. No? És a dir, les coses que passen no són perquè sí i que per tant sí, tot és política. No? Llavors hi ha molts activistes que van allà i es dediquen, no? a fer una cosa concreta. No? El que sigui. Jo em dedico a preparar menjar per la gent. Molt bé. Jo em dedico a donar classes d'anglès. Sí? Quan em refereixo a algú polititzat és algú que, tot i que està donant classes d'anglès, coneix el marc, no? On està passant, què està passant allà, què més està passant, quines són les causes, quines són les conseqüències que tenen les polítiques europees. Veure les persones no com a pobrets, sinó veure'ls com a persones empoderades, resilients, que tenen una capacitat de resistir i una capacitat també de prendre decisions quan tenen la informació correcta, brutal. Potser em refereixo més a això. Potser no tant en aquest sentit de veure'ls com a personetes, sinó veure'ls com a persones de les que pots aprendre. No? Jo he pres moltíssim i per això la que pugui tornaré a anar cap allà, perquè la meva experiència com a advocada treballant amb migrants sempre ha sigut aquesta, no? Que s'aprèn molt de l'altre i s'aprèn molt de l'altre diferent. I quan més diferent, millor. Ara fa poc he llegit un llibre d'aquest filòsof coreà, el Byung, que parla d'això, no? L'exclusió de lo distinto. I és tal qual això, no? Que a vegades som més iguals, no? Cada vegada, i no per res, però en aquestes xarxes, no? Qui estem aquí ara mateix, no? Qui som? Doncs segurament ens assemblem bastant, no? I on està el diferent realment, no? Quan parlem amb el diferent. Per mi les persones refugiades han sigut un gran aprenentatge, no? Sobretot d'aquesta famosa resiliència. No?
I una altra cosa que volia dir realment, i que no se'n parla, però sí que ara que ens falten 5 minuts m'agradaria parlar-ho, no? que és el tema de que en molts casos l'interès i la resiliència d'aquestes persones és per aquestes profundes arrels espirituals que tenen, no? Si no, no crec que poguessin suportar el que es viu a Mòria. És a dir, no sé. Hi ha gent de metges del món, hi ha alguns vídeos penjats que diuen que és dels pitjors camps de refugiats del món. I suposo que tots n'heu vist molts, no? Però suposo que quan ho diuen perquè és Europa. És que clar, és que estem a Europa i hauríeu de veure. És a dir, és una cosa que jo no me l'he pogut creure mai fins que no vaig ser-hi. I mira que ho havia llegit i m'ho havien dit i tenia amigues, però no ho podia. La immigració com a arma de guerra per desestabilitzar els països. Totalment. Sí, totalment. La immigració i l'altra, no? Sí. I sí, quan més diferent millor. Jo també ho penso. Penso que... Però això, no? I tornant al tema polític, o que dèiem d'activista, és a dir, jo quan vaig allà no vaig ajudar, no? Vaig aprendre molt i vaig a compartir i acompanyo. Per això ja no m'agrada el tema d'assessorar de vegades, ja no m'agrada molt més el tema d'acompanyar, no? Com ens acompanyem i com ens podem acompanyar, doncs això, no? Des del reconeixement a l'altre, des de la curiositat a l'altre, des del no jutjar, no? Des del veure com un ésser humà. I crec que això, i això és el que havíem estat parlant amb el Josep, és un tema molt interessant que podem parlar un altre dia, no? Com acompanyem, no? Des d'on ens posicionem quan anem a aquests llocs a què? A ajudar, a compartir, a aprendre, com ho fem, no? I no és fàcil, no dic que sigui fàcil saber des d'on ens posicionem, però sí que és cert que quan decidim anar a un altre país, quan decidim anar a acompanyar gent de diferents cultures, crec que hem de tenir una preparació important, sobretot unes reflexions interessants sobre qui som, què pretenem, com veiem a l'altre, qui és l'altre per nosaltres, no? I per mi són preguntes claus i que estar amb refugiats m'ha tornat a venir el tema colonitzador i m'ha tornat a pensar en com estic fent les preguntes, com m'estic dirigint a les dones. Per això, per exemple, aquest cop van portar una dona kurda, van portar-la a l'espai de dones perquè expliqués, no? Les lluites feministes kurdes des d'una altra vessant que no és la de les dones occidentals, feministes, o el que sigui, no? Per tant, intentar també nosaltres treballar-nos, no? Aquesta colonització de pensament.